Com esteu aquesta tarda? Haurem d'estar pendents d'algunes tempestes encara en comarques, sobretot del nord-est, sectors de la Catalunya central, Pirineu oriental, poden arribar també fins a punts del prelitoral, en comarques de Girona o també al voltant del Montseny, però seran en tot cas ruixats més aviat de curta estona, però que poden ser, insistim, intensos com van aparèixer ja ahir a la tarda. En tot cas, però, més enllà d'aquests ruixats, al cap de setmana el temps serà més tranquil. Si ens mirem mapes de nuvolositat, veureu com encara aquest dissabte han de quedar intervals de núvols al Pirineu oriental, comarques de Girona, en alguns sectors del Pirineu encara hi serà un dia mig ennuvolat, però ja el risc de ruixat serà escàs, pràcticament no plourà enlloc i les clarianes predominaran més també a la resta de comarques i diumenge fins i tot el sol predominarà pràcticament sense núvols. I si ens mirem precipitacions per dies de cara al que pot passar la setmana que ve, el que veureu serà que en tot cas poden aparèixer alguns ruixats, algunes tempestes al voltant de dimarts, dimecres, sobretot en sectors del Pirineu, però difícilment tindrem cap situació que pugui arribar a fer ploure amb ganes al llarg del tram final del mes de juliol. Del que estarem pendents sobretot serà de la calor intensa, que sembla que anirà a més a l'inici de la setmana que ve. Si ens mirem aquest moviment de masses d'aire, aquests mapes de moviment de masses d'aire, veureu com tindrem aquesta fuarada d'aire càlid que ens entrarà del nord d'Àfrica i que farà que les temperatures es disparin sobretot entre dilluns i dimarts de la setmana vinent, però sembla que amb petites pujades i baixades, bona part de la setmana que ve tindrem sempre valors de molta calor, fins i tot puntualment de calor extrema. Si ens mirem diferència de temperatures entre avui i els dies vinents, veureu com aquest dissabte encara serà un dia de calor relativament moderada, sobretot en comarques de la meitat és, però especialment a partir de dilluns dimarts torna a pujar clarament la temperatura i s'enfila fins i tot clarament per sobre dels valors d'aquest divendres. Si ens mirem les màximes previstes, veureu com efectivament a partir de dilluns, dimarts, dimecres pot haver-hi màximes ja de més de 35 graus en moltes comarques i alguns valors fins i tot de més de 40 puntualment en sectors de Ponent. Per tant, estem parlant clarament de les temperatures més altes d'aquest estiu fins ara, fins i tot podrien encadenar-se uns quants dies, per tant, podríem estar parlant d'una situació d'onada de calor la setmana vinent i en tot cas el que sí que s'entreveu més a llarg termini és que a partir de l'inici del mes d'agost podria haver un canvi brusc que fes marxar sobtadament aquesta calorada, però tot això encara és incert. El que ens queda més clar i més segur és que la setmana vinent tocarà suar de valent i tindrem les temperatures més altes d'aquest estiu fins ara. Quedem aquí, com sempre, amb un parell de les fotos que ens feu arribar.